Avui matí a Fornells la temperatura encara ha pujat per damunt dels 31 graus. El vent ha bufat fluix, ha dominat del sud. I com veus, el cel ha estat totalment destapat. Unes mínimes que han estat entorn als 21 graus. A partir de demà aquesta situació comença a canviar. De fet, a partir d'avui cap vespre ja començarà a entrar el vent del nord-est. Això farà activar l'avís groc aquestes pròximes hores per temporal marítim, just al nord de Menorca. I així teníem el ponent de l'illa de Mallorca. En aquest cas, les imatges d'avui matí d'Andratx. Veiem aquests altocúmuls que ja se començaven a trencar aquí a les illes. Ja deixaven un ambient un poquet més variable. La temperatura avui a Andratx ha arribat a pujar fins als 32 graus, amb vent que ha bufat durant tot el dia de xaloc i una mínima que aquesta passada nit ha baixat fins als 20 graus. Bon dia, a punt per un canvi de temps. Un canvi de temps notable, sobretot pel que fa a la temperatura. Baixarà el termòmetre avui a partir del cap vespre a punts del nord de Mallorca i demà notarem aquesta baixada pràcticament arreu. Tot això avui després d'un dia de calor. Tornem a pujar les temperatures, han tingut el cel pràcticament destapat. En veiem un parell d'imatges d'aquestes darreres hores. Així començava la jornada des de Sacoma. El cel estava poquet ennigulat, hi havia una mica de mà de fons. Des d'Andratx també molta tranquil·litat, fixeu-vos. El cel molt blau i aquests altocúmuls, aquests nigulets que començaven a arribar aquí a les illes deixaven l'ambient un poc més variable. Així tot no ha anat a més. La tranquil·litat ha estat pràcticament absoluta. Fixeu-vos, Serràpita, avui matí, la temperatura de l'aigua de la mar, precisament a Serràpita, avui matí era de 26 graus. Fem una ullada ara, així com tenim la situació en directe. De moment les temperatures pugen cap a l'interior de l'illa de Mallorca fins als 35 graus. Han tingut 35 graus ja avui matí a punts com Llubí, els 33 de Sencelles. Són temperatures lleugerament inferiors a les que teníem ahir en aquesta hora. Així tot, encara fa molta calor a tot l'arxipèlag i a més també tenim les humitats relatives molt elevades. Anem a Palma per conèixer com tenim la situació ara mateix en directe. De moment el cel està totalment destapat. Fixeu-vos, una temperatura que encara ara és de 28 graus, el vent bufa molt fluix i és de migjorn. Ara un altre punt de contacte, en aquest cas anem ara cap a la zona de Maó. També tenim el cel pràcticament destapat. Temperatura ara de 29 graus. El vent és del sud-est. A partir ja d'avui cap vespre comença a girar. Tindrem vent de gregal, demà serà moderat ja a partir d'aquesta pròxima matinada. I això farà que la situació marítima se compliqui ja a partir d'avui a darrera hora. I demà, amb aquest cel destapat i 29 graus, cap a Formentera. En aquest cas veiem la imatge del port de la Sabina. També tenim el cel totalment estirat en aquestes hores. Temperatura de 29 graus. Fixeu-vos, la humitat del 75%. Molt elevada, molta aixafogó un dia més ara a Formentera. I el vent es fluix i també bufa del sud-est. De fet, avui la situació ha estat pràcticament calcada d'ahir, molta tranquil·litat, tot i que han arribat aquests nígols que han deixat aquest ambient un poquet més variable. Avui, a punt sobretot del ponent de l'arxipèlag, teníem aquests nígols que anaven creixent avui a primeres hores cap a la zona de damunt la mar i que han tocat terra, però un conjunt molt poqueta cosa. I en canvi, veiem aquesta situació, aquest front que ha deixat precipitacions i que deixarà precipitacions avui cap vespre, sobretot a l'àrea dels Pirineus, però en conjunt molta tranquil·litat a la resta de la península. A partir de nit comença a entrar vent de component nord. Amb això també arribarà una massa d'aire més fred i això contribuirà, ajudarà a la baixada, sobretot de la temperatura a partir de demà. Fixeu-vos l'anticicló que empen cap a la zona del Golf de Biscaia entre aquesta aire fred, aquesta situació de vent de component nord aquí a l'arxipèlag i el manco es mantindrà fins al cap de setmana. De fet, la temperatura baixarà de manera molt notable. Per mostrar amb aquest mapa de temperatures, d'anomalia de temperatures a 1.500 metres. Aquest és el mapa que correspon a aquesta passada matinada. Temperatures encara superiors, el que tocaria per l'època. Aquests colors càlids corresponen a temperatures superiors, entorn a 4-5 graus per damunt del que tocaria. Ara vos mostram el mapa previst per demà vespre. Canvi radical. Fixeu-vos, massa d'aire fred farà baixar i molt la temperatura. Ho notarem especialment a molts punts del nord de les illes i en aquest cas per demà vespre la temperatura és anormalment alta, anormalment baixa i se situa per davall uns 10 graus inferiors al que tocaria. Per tant, notable canvi de masses d'aire. De moment, però, avui cap vespre encara tornarem a tenir una situació de calor intensa.
França i Vicer Formentera amb valors d'entorn a 32-33 graus avui de màxima a punts d'Eivissa. Entorn a 30 a Formentera, el cel estarà pràcticament destapat, qualque petit núvol, només ara testimonial. També a Mallorca, una situació molt i molt tranquil·la avui cap vespre. De moment amb el cel poquet ennigulat, igual que a Menorca. Entrarà ja el vent del nord-est, avui a darrera hora del cap vespre, i això ja farà que la situació a la mà comenci a ser de maror a punts del nord de Menorca i també als sectors del canal de Menorca. En aquest cas, baixada de la temperatura lleugera, especialment a punts del nord de Mallorca, aquest pròxim hora baixa. Pel que fa demà, ja canvi de temps, entrada d'aquest vent de Gregal, que ja aquesta pròxima matinada bufarà en cops moderats, això farà que la situació sigui de baixada de temperatures, ja la notarem a partir de demà matí, tot i que aquesta pròxima matinada encara tindran temperatures mínimes bastant elevades. En conjunt demà, un ambient variable, més núvols que els que hem tingut avui, una situació, però, de poqueta precipitació, com a molt podrien caure 4 gotes, i pensant que Menorca és el punt on pot ploure manco. En conjunt, una situació de temporal marítim, àrees de marejassa, en conjunt ones que poden superar els 2,5 metres, punts del nord de Menorca. En aquest cas, cap al sud, molta tranquil·litat. Pel que fa a punts de Mallorca, demà també un ambient variable, en conjunt cel un poquet més ennigulat, cap a la banda de la Serra de Tramuntana, ponent de Mallorca, molta variabilitat, en conjunt qualque estona de cel més tapat. Important baixada de la temperatura màxima demà. Fixeu-vos, per exemple, en què ja ens situarem a màximes en torn a 27 graus, 29 pel que fa a Palma, i la baixada més notable cap a la zona del nord de Mallorca, en aquest cas unes màximes que se situaran en torn a 25-26 graus. Pel que fa a Eivissa i a Formentera, també notarem la baixada del termòmetre demà en conjunt d'unes temperatures que no arribaran demà als 30 graus, cel mig ennigulat, unes mínimes, això sí, aquesta pròxima matinada encara elevades, en torn a 24 graus, per exemple, encara aquesta pròxima matinada a Vila. Vent del nord-est, moderat, situació marítima marcada per la maror amb ones, que punts del nord d'Eivissa i també nord de Formentera arribaran a 1 metre d'altura. I pel que fa a la situació marítima nord-est, ja a partir d'aquesta pròxima matinada, que a punts del nord de Menorca arribarà a cops de força 5 a 6, a punts del ponent de les Illes fins a força 5, àrees de forta maror ja demà matí, amb ones de més d'1,5 metres d'altura. Situació de baixada de temperatures, que demà notarem, i a més també baixaran un poquet més dijous. Dijous encara l'entrada de vent de component nord, cel molt variable, possibilitat de qualque brusca, molt poqueta cosa, i especialment la primera part de la jornada. Divendres, temperatures que no pujaran encara, tindrem una situació de cel més destapat, i el cap de setmana molta tranquil·litat, moltes clarianes, sol i temperatures que se començaran a recuperar. De moment, queda un cap vespre tan sols de forta calor a partir de demà baixada generalitzada del termòmetre. Bon dia.